veig que el gegant del comerç online que decideixi apostar per veure què pot fer diferent en el mercat, en la tenda física tradicional, jo crec que és un gran pas. Per tant, a la pregunta de què significa, jo crec que és un reconeixement de que el comerç de peu, de carrer, físic, té futur. El que valoren en el cas d'Amazon Go, valoren no fer cues i no tenir que fer l'acció de pagament. Tu entres amb el teu mòbil, tens un QR, entres allà, agafes els teus productes, són tendes de conveniència, 8x8, agafes el teu producte, la teva beguda, la teva menjar, i surts de la tenda, de la botiga, i en el moment que passes de la botiga, doncs ja se't carrega automàticament en el mòbil. Per tant, no fas cua i no fas cap acció de pagament. Per tant, estalvies temps, et centres en la compra i no et centres en coses que el consumidor considera que no li donen valor. El tema va de mentalitat i tecnologia. Mentalitat és, vull estar obert a el que passa al món, vull centrar-me molt en el consumidor, entendre el meu client. No, el producte és molt important, però els comportaments del consumidor, quan més els entengui, quines edats tenen, si són digitals, si no són digitals, què valoren, si ho entenc, tinc una posició molt més potent per donar solucions perquè la gent, els consumidors, tinguin ganes de venir al meu comerç. En aquest cas, Amazon Go, el que pensava, dir, escolta, què és el que la gent li molesta? La gent que té pressa, la gent que està a les grans ciutats, que té poc temps per el tema de la feina, home, doncs valora que pugui escollir el seu producte, per tant, tinc de tenir la gamma adequada, però després no tinc per què fer cues, no tinc per què pagar, si automàticament la digitalització em permet doncs, que el càrrec m'entri automàticament al banc. I això és el que valoren els consumidors.